Està clar que de polítics tots som responsables del que passa a una ciutat o a una gran àrea metropolitana, com és el cas que en el que ara estem. Està clar que totes les polítiques han d'anar cap a la sostenibilitat, per a fer menys rebuig, etc. Però el paper de la ciutadania ajuda a participar justament en aquestes polítiques i totes les nostres accions també sumen, doncs, per a poder estar en un entorn, doncs, això, més sostenible i que poguéssim continuar gaudint, doncs, d'aquest paisatge, d'aquest cel, perquè en definitiva qualsevol acció, doncs, compta.